Exposició Higini Anglès, musicologia en estat pur. Enguany es commemora el 50è aniversari de la mort del musicòleg Higini Anglès i Pàmies, conegut popularment com a mossèn Anglès. La Biblioteca de Catalunya vol recordar, amb aquesta mostra, el seu treball ingent dins el camp de la musicologia, en especial en l'àmbit de la música medieval i renaixentista, i també el seu estudi reivindicatiu i modernitzador del cant gregorià. Però per damunt de tot, la gran aportació d'Anglès ha estat la recuperació de patrimoni musical, que tal i com la història ha demostrat, no hagués perdurat si no fos per la seva salvaguarda, fins i tot anticipant-se a esdeveniments tan difícils i complexos com va ser la Guerra Civil. Recentment s'ha pogut completar bona part de la descripció del seu fons personal. Aquesta mostra ofereix la possibilitat de conèixer alguns documents retrobats i prou aclaridors de qui fou el primer bibliotecari i conservador de la secció de música de la Biblioteca de Catalunya, així com d'altres documents incorporats en els darrers anys que permeten visibilitzar una emprenedoria i un llegat que han esdevingut fonamentals. L'exposició es podrà visitar fins al 15 d'octubre de 2019 a l'Espai Zero. Per més informació, consulteu la web de la Biblioteca de Catalunya www.bnc.cat.